Des de l'Ajuntament en concret hem agafat dos vessants, seguim treballant amb la línia escoles perquè seguim pensant des de la regidoria que l'educació és la base perquè en un futur no hi hagi desigualtats entre la societat. Aleshores, a partir d'aquí vam fer propostes a les diferents escoles, unes per fer una mica de tallers de contes i explicar el que són les desigualtats de gènere dintre les escoles, i a més li hem fet una proposta que es farà al Teatre Principal d'una actuació de teatre i titelles que es farà un altre dia diferent. Hi ha hagut bastanta bona col·laboració per part de les escoles i aquesta és la primera línia que vam treballar des de la regidoria. La segona és un díptic que hem editat sobre la llei d'igualtat, els drets, que farem presentació i intentarem fer la màxima difusió a tot el municipi perquè ciutadans i ciutadanes sàpiguen que s'està legislant, però en què consisteix aquesta legislació i en quines situacions es poden trobar i quins drets tenen, tant homes com dones, perquè està regulat per tothom. I finalment la tercera via per la que hem treballat, que és la que ja es porta treballant des de fa molts anys, és amb l'Associació de Dones una sèrie d'activitats, diguem-ne, el tema de l'exposició de dones, que en aquest cas és dona i esport, ja m'ha vingut bé com a regidora perquè m'ha sigut més fàcil treballar-ho, doncs hem treballat conjuntament en tot el tema d'aquesta exposició. Començarà el dia 8 amb una tertúlia, més que tertúlia, una taula rodona on esportistes de diferents nivells, de diferents edats, explicant l'experiència com a dona esportista. Estarem representades també la institució i l'associació i després es faria la inauguració d'aquesta exposició. I finalment, a part, hi ha una sèrie d'activitats que hem programat l'associació Elles per una banda i nosaltres tenim previst també organitzar conjuntament amb elles i alguna altra entitat una caminada de les dones per finals de mes. Passa que aquesta encara no la tenim tancada, però la qüestió seria que un grup de dones, simbòlicament, a Montllor comencem a fer esport, també és relacionat i anéssim a fer una volta pel poble i posteriorment potser presentar el catàleg de l'exposició, que era el que quedaria pendent. Representa la base, o sigui, representa un diagnòstic en un moment concret, una visió d'un estat, justament en el municipi d'Arenys de Mar, que ens permet saber on estem i a més ens permet saber on volem anar o on volem arribar. Per tant, per això té dues parts el document, que és el de la diagnosi, que s'ha fet el més exhaustiu possible i per això és molt ampli, que inclús vaig voler que incloguessin, perquè a l'haver-hi desconeixement sobre tots els temes d'igualtat, tant normatius, legislatius, d'on ve tot el tema de la igualtat de gènere, que no és una cosa nova, doncs vaig voler que incorporessin el màxim d'informació perquè tothom que el pogués veure estigués el més informat possible. I d'altra banda tenim les propostes, que és quines actuacions concretes s'han de fer dins del municipi per poder assolir a la llarga, perquè sabem que és un camí molt lent, que s'ha de fer molta pedagogia, que s'ha d'anar molt a poc, però jo crec que soc optimista i penso que en un futur sí que hi haurà igualtat real home-dona. I aleshores hi ha una sèrie de propostes que són totalment transversals, això vol dir que treballem en totes les àrees, des de promoció local, urbanisme, passant per serveis socials. Hem intentat fer propostes que toquin a tota la població i una mica ara desenvolupar-lo, que és en el que estem. S'ha d'esperar, o si més no és la intenció, una millora dels drets i de les vivències de les dones dins del municipi. Això no vol dir en cap moment que es deixi davant dels homes ni que se'ls discrimini, perquè inclús amb una altra entitat s'ha preparat ja un taller sobre noves masculinitats, vull dir que els homes també s'han d'incorporar dintre d'aquest nou rol que tothom sigui igual real, que tenim unes diferències físiques evidents, però que tothom hem de tenir els mateixos drets reals, no només escrits, i les mateixes oportunitats. A partir d'aquí, actuacions locals, sabem que és complicat, perquè sempre les supramunicipals és la mare de tot, és d'on ho anem trobant,
Però et pots trobar coses com ara volem engegar aquest mes, a ser possible, doncs un assessorament jurídic, per exemple, especialitat per a dona. Si tu com a dona tens menys recursos, no saps on anar, una primera informació a nivell jurídic, feta per una advocada i que et pugui orientar en quines sortides pots tenir en uns temes determinats, doncs això és una de les actuacions. O conscienciar sobre la conciliació, dir, perdonin, a l'hora de muntar actes tinguem en compte que o la cura dels fills la compartim, o canviem els horaris, o fem les dues coses, o des de l'administració potser hauríem de començar a posar guarderies en algunes activitats que nosaltres mateixos des de l'administració es preparin, un llarg etcètera de coses que com a dona a la llarga et poden arribar a beneficiar. El que passa és que també soc conscient de que la gent no se n'adona moltes vegades, de les petites cosetes, petites millores que es van fent, però bé, suposo que en un futur tot quedarà a la vista.